La penya ha tornat als entrenaments en una setmana atípica, la primera amb només un partit a la setmana després de deixar enrere la competició europea. En realitat, avui és un dia estrany pel Joventut, ja que en cas d'haver superat el Gran Canària dimecres passat en les semifinals de l'Eurocup, avui disputarien a l'Olímpic la final contra el Turk Telecom. La realitat, però, no és aquesta i els jugadors ja han passat pàgina per centrar-se en el següent objectiu, els play-offs de la CB. El basc verd i negre Guillem Vives ho té clar. Malgrat la decepció de no ser-hi, avui veurà la final entre turcs i canaris. Veuràs el partit o jo el veuré i serà estrany veure't i no ser-hi. Però és l'esport. Vam fer un partit intens a Gran Canària, però no ens va donar per passar a la final. I així és. Ara ja crec que tots hem de tancar el partit, valorar com ha sigut la competició de l'Eurocup, les coses bones que hem fet, les coses no tan bones i tancar-ho. No ens queda més que si anem pensant en el que podria haver sigut, doncs ens traurà el foc a el que ens ve i crec que tampoc seria positiu. Pep Busquets considera que poden estar orgullosos de l'Eurocup que ha fet l'equip i també confirma que veurà la final i que espera que sigui un gran partit. Jo crec que hem tingut ja uns dies per pair-ho. Jo crec que hem fet una bona Eurocup, hem estat sòlids tota la temporada. Al final, les semifinals també les vam lluitar, llavors no podem dir res per això. I res, serà un partit que sí, que farà ràbia perquè ens hauria agradat a tots estar allà, però bueno, mirarem que guanyin millor i ojalà sigui un gran partit. L'equip entrenarà tota la setmana per preparar el següent partit de Lliga. Després de 3 derrotes consecutives entre CB i semifinal de l'Eurocup, els verd i negres visiten dissabte el Casademont Saragossa, contra qui intentaran no només retrobar-se amb la victòria, sinó que també recuperar sensacions.